passarem molt bé, sembla que hi ha bon temps i hi ha bon ambient, la gent està molt contenta i espero que no ens cansem molt. Pero hace un mortal bien, tío. No, hay un vídeo. Una excursió. Ja veurem el personal si aguanta, que hi ha molt de coses anat per aquí. Aquest que d'un sabata per anar per Jaume III de compres, o no? No, per aquí no hi ha ningú, per aquí. Sketching. Que vas con los palos, es una modalidad, vas con los palos, tío. Los entrenadores nos lo dijeron que habíamos jugado genial y que el público lo decía y que era impressionante. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són. Acabem de passar per davant del Scuber. És molt guapo, molt guapo, i ara ens disposam a pujar a la muntanya. Camí a l'Ofre. Camins vora les estrelles. Que ens hem atrevit a pujar a l'Ofre. Sí! Camins ara no hi són. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de la mort sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Un dia esplèndid, la companyia també, el lloc també. Ara mateix hem pujat a l'Ofre i ja tornem a ser aquí, tots sants i estalvis, perfecte, en tots els sentits. Esperant que continuï tot igual. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins. Ja hem arribat aquí, ens trobem al naixement del torrent de Vinyaràs, que és el que guiarà el nostre camí fins a arribar a Sóller. Camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de la mort sobre la pell. Eren dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins. Estem aquí, a la immensitat del paisatge, una cosa impressionant,
una cosa que dona molta vida i que ens ajuda a seguir el nostre camí. D'energies. Anaven de sobrats, tio, i... Hem arribat a la font. ¿Cuánto queda de grabación? Ja estem. Disfrutem del descans. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins... Home, l'excursió ha estat bé, el que va ser que m'ho hem aturat allà una estona i m'he quedat tot torrat i he fet la resta del camí zombi, però per l'altre m'ha agradat, m'ha agradat. Després de la caminada hem d'estirar. És molt important relaxar els nostres músculs. Una cosa, no me gustaría que se me diese una sola carta. No te preocupes, conmigo aquí no se pierden cartas. Ahora sí. Gracias, Snatules. No, sonríu, sonríu. Le duen el cotxe. Cabrón no pot més, està rebentat, eh? Sí. No, es cogerla, la mano siempre se puede hacer. Ya, si no es chungo, pero mola más. Salgo yo, ¿no? Sí. Un luxe, no? Llençol nets, blancs... iPad... Una companyia excel·lent, Què més te pot desitjar en aquest món, Bon dia. Que te l'has dormit? Bé. Però a la nit, dos tontos van venir i van intentar donar-me un susto. Ara estem molt bé aquí, recent descansats, però el que queda desanima. Pensar que has de fer el mateix que ahir destrossa moralment, anar aquí. Però res, un pot de resistència, havent anat bé, que és el que han fet alguns, crec que podrem arribar sense cap problema. Potser plogui un poc, però bueno. Gràcies, nois. De Mordor, en sèrio. Lluc. I esperem que no plogui. No vol aturar de ploure i hem decidit que suspendrem la ruta que teníem per avui i ara baixarem per la carretera cap al port de Sóller per collir el tren de tornada cap a Palma. I pareix que fa un dia un poc més tapat, però bé, esperem que no mos plogui, encara que avui hem de fer un cim, per tant, si mos plou encara serà més divertit. Ara, després d'un plàcid vespre, mos disposam a començar una excursió i hem de pujar 600 metres. Aquesta excursió és una excursió que, de fet, no és excursió, són 4 excursions en una. És a dir, que la gent que sobrevisqui se'n pot donar medalla. I ara avui me'n queden 2. Ahir en vam fer 2 i avui me'n queden 2. Però veig que tothom té un bon ritme. Ens vam dormirà molt bé avui. I demà n'hi haurà una part que no vendrà de tot. Abans de pujar en el bus de tornada estem fent pols, estic xop. Estan passant un poquet de pena el grupet de Juan Vizcaíno. Sí, no? Que si s'han anat aquest temps per tramuntana. Pues sí. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins...
l'excursió ha estat molt bé, hem sofrit molt, però ha estat molt bé, hem cansat molt també, però i hem sofrit molt de perquè i ha fet molt de fred, però per la més molt bé. Ens hem equivocat de camí, hem tornat enrere, ens hem tornat a equivocar de camí, hem tornat enrere, ens hem tornat a equivocar, fins que hem trucat perquè mos expliquessin. I després d'un espant bastant gros, hem arribat al lloc, ara ja estem banyades, però estem bé. She work it girl, she work the bowl, she break it down, she take it low, she's fine as hell, she's about to dough, doing a thing right on the floor and money.